Els 19 motoristes de la banda Gremium detinguts per la batalla campal contra els d'un altre club, Serenal, han quedat en llibertat amb càrrecs. Se'ls imputa un delicte de brega multitudinària i la Policia Nacional ha intervingut nombrosos artilugis de defensa i estan intentant localitzar els membres dels Àngels de l'Infern que van participar en la brega. De 9 membres del club Gremium han passat a disposició judicial avui de matí, després de dormir dues nits als calabossos de la Policia Nacional. Són els únics que varen poder ser detinguts després d'un enfrontament amb motoristes dels Àngels de l'Infern que va tenir lloc el passat dimarts capvespre a Serenal. Els motors detinguts del club Gremium han estat posats en llibertat en càrrecs després de declarar davant la jutgessa Piedat Marín. Ho han fet en grups reduïts per motius de seguretat, ocultant les samarretes i els guardapits de la banda. Segons els seus advocats, en les pròximes hores agafaran un vol de retorn cap al seu país. La majoria dels motoristes que varen ser detinguts són de nacionalitat alemanya i tenen entre 30 i 50 anys. La Policia Nacional sosté que es varen desplaçar a Mallorca per cercar el col·lectiu dels Àngels de l'Infern per retre comptes. Els agents han trobat tot tipus d'artilugis de defensa al carrer i als hotels on s'allotjaven els motoristes. Hi ha un machete, una barbaridad, barras de hierro, defensas extensibles, cobotán, puñales, hay incluso unos calcetines en el que el interior del calcetín había una bola de billar y piedras. A la brega hi varen participar una trentena de persones, però només se n'han detingut 19 de la banda Gremium. La policia intenta ara localitzar la resta de participants. Les forces de seguretat de l'Estat asseguren que no cal alarmar-se perquè es tracta d'un enfrontament únic a les illes.